Sandra, ja, moltíssimes gràcies a totes per ser aquí. Jo sabia que si primer parlava el Toni ho tindria molt més fàcil. I de fet volia que Lluís també estigués aquí assegut amb nosaltres, perquè així encara ho hagués tingut més fàcil, Lluís, perquè haguessis parlat abans que jo, i a mi ja només em tocava posar-hi la cirereta final, però t'has escabullit. En tot cas, un plaer estar aquí amb totes vosaltres. El Toni s'ha fet quatre notes a última hora, jo ni això, però començaré com ell donava. Començava donant les gràcies, tres gràcies crec que has començat a donar, jo les subscric totes. I particularment gràcies també a totes, però a persones concretes, no? Discutíem aquests dies amb una amiga amb la que he vingut aquí, del Priorat, també aquest matí amb el Nicolàs, del col·lectiu, del pes del col·lectiu, de les organitzacions i a vegades de les persones, i del pes que poden tenir algunes persones, i com hi ha alguns episodis de la història del nostre país, dels fils d'esperança que s'han cosit amb les aportacions que hi han fet persones concretes. I el Toni parlava dels Països Catalans i dels que hem començat a militar pels Països Catalans, que aquí també som uns quants, i els Països Catalans porten un nom, i és un nom que és Tomeu Martí, que està avui aquí entre nosaltres, que ha vingut des de Palma per acompanyar-nos en aquesta hora solidària, i que la lluita per la insubmissió contra el servei militar i que la defensa del territori de les illes i la defensa per la llengua no s'entén sense ell i moltíssimes altres persones, afortunadament, però que avui hi hagi persones com el Tomeu aquí, amb qui hem fet diades 31 de desembre, quan érem un grapat bastant petitó de gent, doncs és un plaer. També hi ha persones com el Ballester, que no sé on el tinc, però que l'he conegut avui en persona, però jo ja el coneixia, de fet, perquè me n'han parlat moltíssim. I perquè jo sé la història del Ballester i del seu pare i dels seus germans, i probablement tu ni ho sabies, i tu sense saber-ho has sigut un dels referents que jo he tingut. Com n'hi ha hagut d'altres, aquí a la Catalunya Nord, que en circumstàncies molt adverses, com deia també el Toni, doncs han construït país i catalanitat. Per tant, gràcies a les persones concretes. Avui també hi ha el Martí Majoral, company de l'esquerra independentista de sempre, de les que han estat al costat de les persones detingudes i represaliades quan hi havia molt poqueta gent al costat de les represaliades i quan potser la majoria de la població no sabia del que era capaç l'estat espanyol, doncs hi havia gent com ell que ha estat a peu de comissaria, a peu de reixa de presó esperant a companys i companyes, i aquestes persones amb noms i cognoms han construït no només un país, no només un fil de lluita, sinó també una força de dignitat. I aquí sou vàries, i lligo aquí amb l'emoció que comentava, no, el Toni, no només és una qüestió d'agraïment, és una qüestió també d'emoció. El fet de que hi hagi alcaldes com el que tinc assegut aquí al costat, com el Nicolàs, que està també aquí amb nosaltres, és, i poder estar aquí amb ells i veure com s'estimen els seus pobles i la seva gent i com defensen a la classe treballadora i com s'enfronten a la maleïda extrema dreta que tampoc ha acabat de marxar del tot d'aquest país, com volen acollir a la gent que ve a treballar-hi, com s'esforcen per transmetre el millor que tenen, doncs això no només transmet molta emoció, sinó que és un motiu allò d'orgull de dir: doncs si som companys de trinxera, a mi això em dona moltíssima, moltíssima vida, no? Evidentment, venim, o en el meu cas vinc d'una tradició obrera, ho parlàvem aquest matí amb el Nicolàs, jo ho he explicat moltes vegades perquè estic molt orgullosa, jo vinc d'una família anarquista i la meva mare es va fer militant comunista, i després per mi un fil de continuïtat normal i natural amb la defensa de la classe treballadora, amb la lluita contra el feixisme, amb la defensa del territori, amb la defensa dels drets de les dones, era fer-se independentista. És que era una seqüència natural. A casa meva havien treballat i havien lluitat sempre per la justícia social i pel progrés i pel benestar de les més humils i contra l'autoritat i contra les dictadures i contra la llei del més fort, i per tant, per mi, al segle XX, ara al segle XXI, això, als Països Catalans, a Sallent, que és d'on vinc, volia dir lluitar per la independència del país, no? És lluitar per una república que volem construir plena de drets, una república d'acollida, una república que sigui exemplar en aquests drets humans i drets civils i polítics tan deteriorats, i a més fer-ho demostrant que no necessitem destruir res, sinó que ho tenim tot per construir. Per tant,
Gràcies, molt contenta i molt emocionada, i també demanar-vos disculpes perquè els organitzadors de l'acte i la gent del comitè ha estat fins a última hora no sabent si jo podria venir o no venir. No ho tinc sempre senzill per participar en actes, i això va també per algunes companyes de Manresa que estan aquí i que saben que de vegades em demanen coses i jo sempre dic, és que no sé si podré, és que no ho tinc bé, és que jo treballo. I amb això no vol dir que els meus altres companys a l'exili no treballin. No voldria que es malinterpretés ara que veig gent gravant i enregistrant. El que vull dir és que la meva manera d'instal·lar-me, per dir-ho d'alguna manera, amb aquestes instal·lacions provisionals que sempre són els exilis, doncs estic treballant a Ginebra, estic treballant en un sindicat i he convertit també el sindicat en la meva feina i en la meva militància, perquè també la classe treballadora suïssa es mereix les millors condicions, sobretot doncs, a tota la gent que ve des de tots els racons d'Europa per buscar una vida millor, i per tant és la meva feina, és la meva militància, i no sempre tinc tota la disponibilitat del món per participar en actes i per moure'm, i per tant les disculpes a la gent del comitè d'aquí, però en general per no tenir sempre la millor de les disponibilitats. No? I acabo breument, perquè tampoc és que jo tingui massa coses a dir o massa coses a compartir que vosaltres no sapigueu ja, o que en tot cas podem fer després amb aquesta cervesa, que ja l'he tastat, i ho xerrem entre totes. Simplement, jo crec que d'alguna manera, clar, que vam derrotar també el feixisme nosaltres, no? Jo quan veig l'actitud de filles o de netes o de besnetes ara ja d'algunes represaliades pel franquisme, i veig una moral de victòria absoluta, i veig que el feixisme no va vèncer. Només que hi hagués una única persona que internament, que moralment, que anímicament, que intel·lectualment i que d'acord no hagi estat conquerida pel feixisme, ja l'hem vençut d'alguna manera. I som moltíssimes. Som moltíssimes les que ens sentim hereves d'aquestes treballadores, d'aquesta gent senzilla, humil, que va plantar cara al feixisme, que per això hem de continuar plantant cara al feixisme avui, que nasquessin o que anessin a parir a Elna, que no tinguessin sort i que morissin a Argelers, que quedessin oblidades en presons de Burgos, o que visquessin amagades en coves, o que tanquessin per sempre la veu i visquessin en silenci el reste de la seva vida. Hi ha racons de dignitat en totes i cadascuna d'aquestes persones que han permès que siguem milers les persones que no estiguem disposades a retrocedir. Malgrat els costos i malgrat que res és senzill, però qui ens va dir que mai s'han conquerit drets i que s'han conquerit espais de sobirania tenint-ho fàcil? Mai ha estat així. Victòries, traïcions, desfetes, la gent està cansada, estem desorientats, ja no farem res més, jo ja no penso sortir més al carrer, ens han traït. Evidentment jo no puc fer que tothom aixequi el cap ben alt, adquireixi aquesta moral de victòria amb el sentit realista que es vulgui i segueixi sortint al carrer, però si pogués faria això. Perquè independentment de que triguem més o menys, independentment de que ens facin més o menys mal, independentment de que ens equivoquem més o menys, hi ha una actitud a la vida que és la de la dignitat i la de la lluita, que no la podem abandonar. I perquè sigui més difícil o sigui molt més difícil del que ens havíem imaginat o estigui més lluny del que molts esperaríem, és que l'alternativa és conformar-se en quedar-se en un estat espanyol, en una Unió Europea que tanca fronteres, que deixa els més febles a l'estacada, que deixa que es morin centenars i milers de persones a la mar Mediterrània, que aixeca reixes, aixeca fronteres i que té una extrema dreta que s'extén per tot arreu. Jo no tinc fills, però si els tingués, no voldria que visquessin en un món així. Demà me'n vaig cap a Ginebra i arriben les zapatistes de Chiapas. Les zapatistes ens han ensenyat que la seva moral de victòria la carregaven des de feia 500 anys i que segueixen mirant endavant. Aquesta moral zapatista de l'entre tot és tot, per nosaltres res i per tothom tot, aquesta col·lectivitat ben entesa és la que ens ha de fer continuar endavant. Per no contribuir a deixar un món pitjor del que l'hem trobat, perquè no hi ha una altra manera més bonica de viure que sigui la de lluitar pel que vols i pel que somies, i perquè encara que siguem l'últim bastió d'Europa, de gent somiadora que creu que és possible construir una república de drets i llibertats,
no ens faran cas i ens silenciaran i ens tancaran portes als nassos, però la dignitat amb la que podem anar al món a explicar que el que nosaltres volem construir és això, jo crec que no té preu. Per tant, si us puc contagiar, que sé que moltes d'aquí ho esteu suficientment, però escampeu allà on pugueu, que el que nosaltres volem construir mereix la pena, i ja no per nosaltres, sinó per totes, perquè per nosaltres res, però per totes tot, doncs si ho aconseguim eixamplar entre totes, serà molt millor. Moltíssimes gràcies una altra vegada i espero que no sigui l'última vegada que estic a casa.